Es pot explicar com veu l'AP2 com a solució per a la Nacional 240? Avantatges, inconvenients? Bé, d'entrar en tant les infraestructures d'un cantó i l'altre d'aquesta ratlla divisòria que són les províncies, fa que ens acostem, no? I sembla que en un blanc i les Garrigues que ens toquem, però una pertany a la llei dels altres de Tarragona, doncs vivim mons que són una mica diversos. Ja ens vam acostar amb el tema de tren de gran velocitat ara fa 15 anys, tot el que va ser el manifest de Poblet, i va ser una experiència molt bonica, molt enriquidora, crec. I jo crec que ara el tema de l'autopista, autovia, acostar-nos una altra vegada a tots, no? Perquè com aquest corredor evoluciona. Realment el que nosaltres tenim amb el sistema d'autopistes i autovies que es va dissenyar, diem, des de la transició democràtica cap aquí, és d'una irracionalitat absoluta, d'un centralisme exagerat, i hi ha una dicotomia que mentre uns quants, els catalans, els valencians, els aragonesos del País Basc, doncs no tenim altre remei que pagar per circular, doncs altres comunitats autònomes, com la més exagerada doncs és el sud, Andalusia i Extremadura, no existeix pràcticament ni un peatge. Andalusia només hi ha el Sevilla-Cádiz, que té peatge, totes les altres unions amb les capitals de província estan exemptes de pagament. O sigui, hi ha un model dual de les Espanyes respecte a Catalunya. Quins criteris creiem que hauríem de seguir? Doncs el de la racionalitat en aquest país. Tant a l'AVE com les autopistes, molts cops s'han fet una expressió d'on és el ministre. Doncs la ministra és malagueña, doncs l'AVE té que arribar a Màlaga i les autovies a Màlaga. No? La pura tradició d'aquests països africans, que el Gaddafi és de la província de Sirte, doncs afavorit la seva comunitat natal, doncs això a Espanya no estem tan lluny de Marroc, vull dir, aquí els mitjos de dia, que de dir, no hi pot haver una autopista si no hi ha 10.000 vehicles diaris en circulació, això aquí no s'ha complert des de la transició cap aquí en cap govern d'Espanya, socialistes o del PP. Ara, aquesta última legislatura, doncs l'Anna Pastor, que és cunera per Zamora, doncs estan allà desenvolupant l'AVE i l'autovia de la Plata amb unes quantitats de recursos que ni somiar que aquí a Catalunya es destini, quan anar a Barcelona ja s'ha convertit en un col·lapse, i que és que no hi ha cap país que ens aixequem en el telenotícies escoltant a veure per quin lloc està més col·lapsat, per veure si hem d'anar per la ronda litoral o per la diagonal, però és constant això. Llavors, concretament, amb la nostra situació, fa el dia 25 d'octubre es van reiniciar les obres del túnel del Coll de l'Illa, després de 6 anys i mig de paralització. Aquesta obra del túnel del Coll de l'Illa s'havia paralitzat el juny del 2010 i no s'havia tornat fins a fa 10 dies. De moment diuen que treballaran en unes plataformes a la part de Vallmoll, de l'Alcamp, i que l'any que ve iniciaran la perforació de l'autobús. Vam tindre una entrevista per part de les dues comarques, de l'Alcamp i de la Conca, i ens van explicar que
Em sembla que han apurat l'estudi geològic del túnel, perquè no s'hi torni a passar el que va passar amb el TGV, amb les energies expansives, però l'altra notícia que ens van donar és que l'any passat, en els pressupostos del 2016, hi havia 2.900.000 que no se'ls podran gastar des del dia 25 d'octubre fins al 31 de desembre, però hi havia una projecció que hi havia 28 milions pel 2017 i 29 milions pel 2018. I ens van dir que només hi hauria 10 milions. I vam dir, només ens negaven que hi hagués la projecció dels 28 i 29 milions, que ens van dir, hosti, vull dir que s'ha de tenir memòria, els alcaldes i la gent normal. O sigui que l'horitzó que donen que estigui perforat el coll de l'illa és un horitzó del 2019. Que tindrien que posar-hi molts més recursos, és una obra de 84 milions d'euros. I llavors encara faltarà una petita obra de 3 quilòmetres que va des de la població de l'illa fins a l'entrada de la rotonda de l'autopista allà a Montblanc. O sigui que, més o menys, jo ho firmaria, i tal com ens tracten qui sigui el govern de Madrid amb infraestructures, jo ja afirmaria que l'any 21 estigués acabat fins a l'autopista de Montblanc. L'any 21 és l'any que s'acaba la concessió de l'autopista. Llavors, el més racional del món és que si s'acaba la concessió de l'autopista, doncs no construïm, això ja també és el 2000, el temps del gran desenvolupament, que després es va portar tota la crisi, ja es va parlar i es va posar a exposició pública una qüestió que ens deien sobre corredors, però clar, el tram des de Montblanc cap a Lleida, l'autopista actual té un trànsit de 8.000, 9.000 vehicles al dia i té la infraestructura tindria una capacitat d'absorció fins a 27.000 vehicles al dia. Si tenim una autopista que s'acabarà la concessió i que té un trànsit molt fluix, sembla que el que no podem fer, almenys en el nostre país que desitgem de la nova república, és despilfarrar i anar-se'n a construir una autovia paral·lela havent-hi una autopista que té que quedar liberalitzada. Voldria introduir una cosa, però, que és quan s'acaba la concessió i passa, en aquest cas, esperem que ja hi hagi la independència, perquè si no és una concessió de l'estat espanyol. Es tindrà que fer pagar en un futur el peatge, encara que sigui del mateix govern o no, o introduirem l'eurovinyeta, que és una de les possibilitats per la qual se decanta igualment la Generalitat i altres països d'Europa. Bé, aquesta serà la gran discussió. Parlant amb la gent de Abertis, Abertis és una gran companyia, és una companyia que amb l'explotació de la concessió de la frontera fins a València i fins a i també al cap a Saragossa, però sobretot per aquesta, per l'AP7, aquesta explotació han guanyat tants diners que avui dia Verti és la primera multinacional mundial d'autopistes, i té autopistes a França, a Itàlia, Estats Units, Sud-amèrica, és una potència extraordinària. També tinc que dir que és una empresa que que ha intentat sobreviure més allà de les concessions. No? Hi ha una part de l'oligarquia espanyola que això de les concessions els agrada molt i mira que es deixi la concessió i anant guanyant diners. I curiosament, Abertis ha creat una empresa d'antenes de comunicació que es diu Cellnex, que ja cotitza a la borsa.
això aquí ho va crear fa dos anys, i s'ha dedicat a comprar totes les antenes de, que estaven a l'ente i ha ofertat sobre totes les antenes d'Europa. I llavors això d'aquí va lligar, perquè si us he explicat el que diem això de, la, de les noves tecnologies no domino un cany, eh? Però ara fa uns dies sortia el diari que es posaven a la venda ja dos models de cotxes elèctrics de Tesla i que ja començaven a vendre aquests cotxes aquí a la península. Que aquests cotxes, a més a més de la qüestió elèctrica, porten autocontrol de la conducció. I deien que tindrà que haver, que no és automàtic del tot, que tindrà que haver el conductor allà al volant, però que aniran automàtics. Ara que hi ha coses que encara falta per poder discriminar la conducció i que no, no podrà ser allò de que va sol i tu dors, però que serà una conducció assistida que aniràs per les autopistes amb conducció automàtica. El que és el líder de tot aquest tema que serà nou i que d'aquí 5 anys s'haurà revolucionat absolutament, qui serà el líder de tota aquesta nova tecnologia és Abertis i Celnex. Per això han comprat totes aquestes antenes. El que diuen, en certa manera, ara tradueixo una conversa de, amb la gent d'Abertis, és el que d'això, i bueno, s'acabaran les concessions, però a l'any 2021 considerem que ja estarà molt avançat la conducció automàtica, sobretot amb les autopistes i autovies. I això d'aquí ho dominarem nosaltres, perquè som els propietaris de tot el sistema d'antenes de telecomunicacions, no tan sols d'Espanya, sinó d'una gran part d'Europa. I una mica el que em van vindre a dir és que les companyies telefòniques, el de que el telèfon mòbil sigui d'una marca o d'una altra, o... això no té cap importància per ells. A més, això és una qüestió que ja ho fan a Xina, tots els mòbils. Que el que té importància és dominar la red i el que t'envien per la red, perquè això aquí sí que és la factura de cada mes. O sigui que també ens trobarem, mentre de molt poc, que les noves tecnologies en la conducció ens situaran altres peatges i que jo crec que ells ja compten de que d'aquí 5 anys i això d'aquí tindrà que anar per Eurovinyeta o per això, però l'important no serà l'autovia, sinó que serà el mitjà que et donaran ells i que tu tindràs que pagar perquè els cotxes viatgin automàticament sense que el conductor tingui que reparar atenció. O sigui que jo crec que això canviarà molt i que Abertis és un dels impulsors més grans de tota aquesta nova tecnologia i que estan Tesla i estan enviant gent a Tesla cada 2x3 i fent proves i tot això. El que passa és que això no se n'hi parla gaire. Doncs això serà un pagall llarg, com sempre. Si hem de pagar l'autopista, però haurem de pagar en comunicació.